si vostè ara ens està dient que en tot cas d'aquí un any ja veurem si prenem la decisió de fer-ho. No, això ho van signar 2 anys seguits, Esquerra i Junts, i ara ens estan dient que d'aquí un any potser hem de tornar a negociar. De què serveix aquesta signatura? El tema és que és tècnicament possible, ens ho van dir les tècniques l'altre dia a la reunió, si s'hi posen personal i recursos, les eines necessàries. Això ens ho han explicat les tècniques d'aquí i ens ho han explicat tècniques que ho estan aplicant en altres ajuntaments. Tècniques que vostès s'han negat a reunir-s'hi. Llavors, no és que nosaltres ens imaginem que potser no ho volen fer, és que els fets parlen per si sols. Vostè com a regidor d'Hisenda que no va fer la feina durant aquests anys que s'hauria d'haver aplicat, segons els informes econòmics i tècnics, obligatòriament. Es va saltar la normativa que l'obligava. I que jo sàpiga, diríem, no ha passat res. Pels rics hi ha unes normes i per la resta de la gent hi ha unes altres. I a la pràctica és el que passa. Tenen l'oportunitat de demostrar que ens equivoquem. I l'any que ve, en comptes de dir que potser ja ho decidirem, vostès compleixin la seva paraula. És l'únic que els hi demanem. Perquè portem treballant molt i vam negociar coses. Però si no serveix de res arribar a pactes perquè el que signen ho incompleixen, quin incentiu tenim per tornar a negociar mai res amb vostès? Intentaré explicar-ho el millor que pugui, perquè sobre aquest tema se n'han dit moltes coses i no totes són certes. Punt 1. Què és l'IBI? No estem parlant d'un impost qualsevol, estem parlant de l'impost que porta un de cada 4 euros d'ingressos a l'Ajuntament. Punt número 2. Quins propietaris no han de pagar el recàrrec? Segons la normativa vigent, no han de pagar aquest recàrrec els habitatges de persones que estan en una residència o que estan en ruïna o són inhabitables o que estan en obres i rehabilitació o les segones residències o els que estan a la venda o al lloguer o els que tenen alguna activitat professional o comercial o els casos de trasllats per motius laborals o formació o els que estan pendents de resolució judicial. Tots aquests no han de pagar el recàrrec de l'IBI als pisos buits. I punt 3, doncs qui són aquests que sí que han de pagar? Han de pagar l'IBI més alt als grans tenidors, és a dir, els que tenen més de 4 habitatges buits a Olot i que acreditem que els tenen buits des de fa més de 2 anys sense cap motiu justificat. Segons les pròpies dades de l'Ajuntament, són 696 habitatges buits. 696 habitatges que per aquests superrics només són números en un full d'ordinador. 696 habitatges que es van deteriorant cada any que permetem que estiguin buits. 696 habitatges que contribueixen que el preu de l'habitatge no pari de pujar a Olot. No estem parlant de veïnes i veïns d'Olot, estem parlant de fons voltor com Divarian i Blackstone, estem parlant de bancs com la Sareb, CaixaBank, Santander o Bankia i d'altres empreses pantalla amb noms estranys perquè la gent no sàpiga qui hi ha al darrere. D'aquests estem parlant. I vostès els hi volen treure el recàrrec. I de qui ha estat responsabilitat que no s'hagin aplicat ni el 2022, ni el 2023, ni el 2024, ni el 2025. Qui n'assumeix la responsabilitat política? La regidoria d'habitatge, senyor Güell, la regidoria d'Hisenda, fins fa 4 dies era seva, senyor Arbós. Llegeixo textualment l'argument tècnic pel qual es rebutja la nostra al·legació. La incorporació del recàrrec a les ordenances comportaria l'obligació d'aplicar-lo amb totes les garanties. Tenen l'obligació de fer-lo complir. No van posar-hi tècnics, no van posar-hi eines, no s'han reunit amb cap municipi que ho està aplicant a dia d'avui i finalment decideixen treure-ho de les ordenances. El que avui ens proposa l'equip de govern de Junts i Esquerra és un escàndol. Als petits propietaris se'ls hi cobra el 100% de l'IBI que els hi pertoca, mentre que els bancs i els fons voltor que especulen amb l'habitatge se'ls hi perdonen desenes de milers d'euros. I mentrestant, els lloguers continuen pujant, els habitatges continuen abandonats i deteriorant-se i a la immensa majoria de la gent cada dia li costa més trobar pis. I votarem en contra. La qüestió és que no tenim en aquests moments els recursos tècnics i humans per poder-ho fer. Ho hauríem de fer, com ho ha dit també vostè, amb totes les garanties, i això ara doncs no és possible. Aquest grup municipal, tot i ser el principal grup de l'oposició, des del primer any ens vam posar a disposició de negociar coses, i la meva pregunta és: de què serveix arribar a pactes amb l'equip de govern signats